Nosaltres hem detectat que els pacients asmàtics, que solen ser gent jove, en edat escolar i laboral, no segueixen els controls que haurien de fer per la seva malaltia crònica. Només venen als serveis sanitaris quan tenen un episodi agut i es troben malament, sigui al seu CAP o a les urgències hospitalàries. Aprofitant que aquest perfil de pacient sap manejar bé les noves tecnologies, hem captat un grup de pacients asmàtics i els hem proposat fer controls per correu electrònic. Després d'obtenir el seu consentiment informat, els passem de forma trimestral un test validat de control de l'asma, amb el que obtenim una puntuació que ens diu si el pacient està ben o mal controlat. En el cas que el test ens indiqui que està ben controlat, aprofitem per recomanar activitats preventives i per oferir resolució de dubtes. Si, pel contrari, el test indica mal control, a més, se'l cita a consulta per revalorar el seu tractament. Els resultats que hem obtingut són una millora en el grau de control de l'asma i en qualitat de vida. Els pacients han manifestat un alt índex de satisfacció amb aquest sistema i en tots els casos el recomanarien.